m'agrada que els 17 heu votat a favor de la moció contra la MAT. En la legislatura anterior, la Júlia Bueno, la nostra regidora, va presentar mocions. Pel que m'ha dit ella, perquè jo no ho recordava, tots vau votar a favor, però des d'aquí l'Ajuntament no es va fer absolutament res per aquest tema. Ara, felicitats, perquè els 17 heu votat a favor d'aquesta moció i entenc que a partir d'ara sí que fareu coses en contra de la MAT, perquè al territori el tema de la MAT es porta treballant des de fa anys. A la comarca de l'Anoia fa anys que s'està treballant aquest tema, fent xerrades, fent manifestacions, fent tot tipus de coses, i aquí mai s'ha fet res. Us felicito perquè per fi us heu compromès a lluitar contra la MAT. Respecte a la MAT, evidentment estem alineats com hem estat sempre. Hi ha molta feina a fer i, com he dit, com he exposat abans, de la mà del Consell Comarcal, tots els municipis, ara que tenim informes de la Generalitat dient que fer la MAT és una autèntica salvatjada, com tots sabem, el govern tira pel dret i la vol fer tant sí com no, i aquí hi ha una oposició per part del territori, però també per part del govern de Catalunya, de que no vol veure com algú altre li està passant per sobre, més amb informes ambientals en contra. O sigui, penso que si remem tots anem bé en aquest aspecte.